Molt bé, doncs bona tarda a tothom. Aquesta és la sisena conferència del cicle Dijous de Ciència 2021 i estarà dedicada a la transició energètica. I tenim com a ponent una persona, en Ramon Sanz i Rovira, que és un enginyer industrial gairebé pur. Durant molts anys ha sigut cap d'enginyeria d'una multinacional catalana i ha exportat productes al voltant del món amb les seves idees i les seves patents. O sigui, algú que viu en el món real, diguem. I des de fa una dècada que està compromès, fermament compromès, amb la transició energètica a Catalunya. I ell ens ho explicarà, però deixeu-me només sotratllar el meu punt de vista, que és que té una visió governamental. O sigui, considera Catalunya un tot, amb les seves diguem, comarques i municipis, i ho calcula. I ho calcula també en termes economètrics de guany i, allò, guany i pèrdua, o sigui, benefici, com veurem. En termes de transició energètica, com en molts altres, estem una mica a la deriva, ja ens ho explicaràs. Però tenir algú que té la visió governamental, encara que sigui unipersonal, és molt enriquidor davant d'unes altres visions governamentals que són més que complicades. Bé, llums i ombres. Esperem veure les llums que ens il·luminaran i les ombres que ens enfosquiran. Gràcies, Ramon. Molt bé, moltíssimes gràcies, Jaume, moltíssimes gràcies als assistents. Sí, el títol és molt clar i molt concret. Anem passant els anys i cada vegada hi ha més ombres. També cada vegada hi ha més llums, cada vegada hi ha més solucions, però cada vegada hi ha més ombres. Això em preocupa. Al final de la intervenció, a les últimes diapos, en parlaré una mica i pujaré una mica el to perquè estic una mica enfadat amb això de que no vagi endavant, no s'avanci, no es faci un projecte com cal. Això ho tocaré al final. Moltes gràcies, Jaume, d'organitzar-ho, d'impulsar-ho i de convidar-me. Molt content del nivell d'assistents. Són poquets, però un nivell 10, la veritat. N'hi ha? Ah, molt bé, ah, molt bé, molt bé. Doncs benvinguts uns i altres i altres. Molt bé, comencem, si us sembla. Jo intentaré afinar el temps amb els 50-60, però en Jaume s'ha espantat de la quantitat de diapos, però n'hi ha moltes que passen molt de pressa i molt senzilles. Molt bé. Comencem. Bueno, aquests dos llibres són els que vaig publicar, un a 2014 i l'altre a 2016. De fet, just jubilar-me, ja vaig començar a pensar en el món de l'energia. Em va preocupar aquest tema, m'agradava molt. Dintre del món que em va tocar treballar en l'enginyeria, treballava aspectes mecànics, aspectes elèctrics, electrònics i aspectes energètics, i el que més m'agradava era l'aspecte energètic, la part energètica. Aleshores, just jubilar-me, ja vaig començar a treballar i pensar-hi. Aquests dos llibres són... els títols ho diuen una mica tot. O sigui, el col·lapse és evitable. A 2014 pensava que el col·lapse dels combustibles fòssils era evitable perquè hi havia unes grans solucions que eren les renovables, però quan ha passat el temps no s'avançava, no es feia més, i vaig treure el 2016 un títol que també ho diu tot, La darrera oportunitat. El 2016 ja pensava que és la darrera oportunitat, doncs què hem de pensar 2021? Bé, sortirà això, en parlarem. I això és una web que vaig generar 2017-2018 a través del model de càlcul, que és millorable com tot, actualment el tinc molt millorat, però aquí hi ha, en aquesta web, si entreu, hi ha els informes de tots els municipis i comarques de Catalunya. Hi ha 1.003 informes. Això es va fer, jo vaig fer el model de càlcul, però Ripollès Desenvolupament, una tècnica que es diu Garina Creixants, més la xarxa Líder, van treballar aquest tema i van fer un treball que crec que és molt interessant. Repeteixo que és millorable, el model actual és molt millor, però realment és encara útil. Curiosament va sortir 2017,
ara se'l comencen a mirar. O sigui, fins fa poc les visualitzacions d'aquest web eren relativament poques. Bé, això és el model d'informe. Endavant. El canvi climàtic. Començo pel canvi climàtic. És un canvi en les meves xerrades. Començava parlant de l'energia i els avantatges de l'energia, etc. Començo pel canvi climàtic perquè em sembla que és el problema més important i més greu que tenim. Bé, faig una petita descripció molt elemental. M'agrada sempre, jo sóc simplista per naturalesa, m'agrada explicar les coses de manera sempre molt simple. Bé, el Sol ens envia una quantitat d'energia molt gran, de l'ordre de 176.000 terawatts any, cada any, que molt té d'ella rebot. Si només rebotís, si no hi hagués atmosfera, si no hi hagués vapor d'aigua, etc, etc, si només rebotís, la Terra estaria de l'ordre de menys 22 graus centígrads. No viuríem. Aleshores, gràcies a l'atmosfera i a un vapor d'aigua que hi ha a l'atmosfera, els núvols, etc., aquest vapor d'aigua, i un CO2 que hi ha, doncs s'aconsegueix aquests 14 graus que permeten la vida. Això és una dada molt, molt elemental de la qüestió climàtica, però és interessant de saber-la, que ens fa un bé. O sigui, ens fa un bé. El que passa és que és molt crític i molt sensible als canvis. Bé, això és de la IPCC i des de menys 800.000 anys fins al 1880, doncs es mantenia, el blau és la concentració de CO2 i el vermell la temperatura, es mantenia estable. Hi havia un equilibri meravellós. Podem dir que uns animalons o el que sigui respiràvem oxigen i abocàvem CO2, uns arbres, unes plantes respiraven, entre cometes, CO2, abocaven oxigen, i això mantenia un equilibri dels gels de l'Antàrtida. Se sap que des de 800.000 anys enrere es mantenia aquestes 280-270 parts per milió de CO2. Era un equilibri meravellós. Bueno, què ha passat? Doncs en aquests darrers anys, fins a 2014, ja ens van posar a 400 parts per milió de CO2. Hi va haver la cimera de París, que per mi va ser molt, molt lleu, o sigui, no van ser efectius, o sigui, suposo que els havien avisat per algunes bandes, home, no espanteu massa, i van treure aquells possibles que només havia pujat la temperatura a 0,8 graus, que poder, com a molt podria arribar a pujar 1,2 graus, o... Bueno. La realitat és que hi ha hagut un desequilibri important. Des que una colla d'espavilats vam desenterrar uns recursos que la Terra, o sigui, d'antics arbres, animalons, etc., ens havia deixat en el fons, que es havia enterrat, es havia col·locat, es havia podrit, uns líquids, petroli, un gas, etc., etc., una sèrie d'elements, una sèrie d'espavilats, doncs ho hem exhumat i ho estem cremant, hem cremat de l'ordre d'un 75 o poder més per cent d'això. I d'això n'hem dit progrés. El problema és aquest, és que, esclar, si aquí diem que la temperatura havia augmentat 0,8 o 0,85 graus, jo faig la pregunta a qui vulguem, en moltes conferències faig la pregunta i dic, quan us sembla que ha pujat la temperatura? Em diuen 3 graus, 4 graus, 5 graus. Bé, o sigui, si 0,8 són realment 4, s'ha de multiplicar per 5. O sigui que... Jo de jovenet, jo soc d'Osona, recordo que ens nevava cada any dos o tres vegades, ja no sé el que és neu, i recordo que ens gelava l'hivern, bona part de l'hivern gelava, i arribàvem a 32, 33, 34 graus a l'estiu, ara ja estem a 40, i bueno, jo en el meu primer llibre vaig fer un pronòstic que tenia l'esperança de no encertar, i vaig dir que abans de 2030 viuríem 50 graus. I de màximes, i ja en paral·lels propers al nostre, al més amunt del nostre, ja els hem viscut. I l'altra cosa que vaig dir, i espero que no encertar-la, però em temo que l'encertaré, és que abans, a l'entorn de 2040-2050, viuríem 60 graus. I llavors això ja no sé com es viu. I això, bueno, ja no hi serem, però em va pensar molt amb els nostres nets, o els nets, com ho poden portar, 60 graus centígrads, i em sembla que s'ha d'estar molt malament. Bé, hi va haver en el desequilibri hi va haver diversos plantejaments. Hi havia un que l'augment de temperatura seria com a màxim 2,3 graus, temperatura mitjana global del planeta.
van treure aquest terme, ho llegeixen per satèl·lit, és una lectura molt, molt... jo penso que és molt, molt falsa, però bueno, mantenia tothom tranquil i tothom podem seguir igual perquè 2 graus ja pots comptar, no passa res. Bé, vam generar un desequilibri i hi ha una segona versió que parlen de l'escenari pitjor de 5,4 graus. Vol dir més de 60 graus de màximes a l'estiu. Aquí indica un superdesequilibri i parlen que podem arribar a 900 parts per milió de CO2, que vol dir que malament rai, malament rai. Tenim un planeta preciós. Aquesta foto sempre l'hem vist a la Mar de Maca i a la Mar Preciosa, però aquesta és una foto de satèl·lit i aquest d'una albada i aquesta capa tan fineta és l'atmosfera. Això que ens sembla que és tan immens i que podem permetre'ns el luxe de fer el que ens doni la gana i abocar-hi tot el que hi aboquem i més. D'això respirem, d'això vivim. Això és una capa primeta que n'estem abusant, que l'estem destrossant. Evitem que passi això. Evitem que passi això, però si passa, això és una galàxia, una de tantes. Si passa, doncs una galàxia té 200.000 milions d'estrelles, de 100 a 200.000, la nostra parlen de 200.000 milions d'estrelles, i han reconegudes per l'home 2 bilions en B de galàxies. Ens sembla que som molt i que som molt importants i no som res a nivell univers, no som ben res. Si seguim com estem fins ara, i no ho faig per posar la por al cos, és el que temo, és el que m'estic tement que anem per aquest camí. Som un petit planeta d'una de les 100 a 200.000 milions d'estrelles que hi ha cada una dels 2 bilions de galàxies reconegudes i tan importants que ens creiem i no som res. Però és el nostre cas, és el nostre territori i val la pena. Ostres, tenim descendents, tenim amics, tenim... Ostres, que això es pugui acabar és molt trist. Si no actuem urgentment, en pocs anys, les planes, muntanyes i el propi planeta dansaran contents. I aquesta és una frase que em va sortir així a la brava, però que crec que és adient, per trista que sigui. Dansaran contents que aquests inquilins indesitjables haguem desaparegut. El planeta seguirà tranquil i seguirà la mar de bé. Penso així i, malgrat tot, seguiré lluitant i us demano, gent de pes com aquí, i avui aquí, seguim lluitant tots plegats. Bé, parlem d'energia i ús final. Clar, hem vingut a parlar d'energia, però evidentment el clima és important. L'energia és un bé social estratègic sobre el que actualment no tenim cap control. Jo sempre dic que els nostres abans passats eren primitius, però s'escalfaven de llenya del bosc, s'abrigaven, evidentment controlaven l'energia. Nosaltres no la controlem en absolut. El canvi de model energètic pot ser que la controlem. Si la fem propera, la podem controlar. Podem tornar a controlar l'energia. I els sistemes de generació i de consum actuals perjudiquen greument el planeta. Anem a veure l'ús final de l'energia, que és l'important. O sigui, és com usem l'energia, en què usem l'energia. Jo sóc simplificador per naturalesa i ho concreto en 3 termes. Tèrmic, ús tèrmic, domèstic, industrial, agrícola, de la manera que vulgueu, tèrmic, ús de mobilitat, tota mena de mobilitat per terra, mar i aire, i ús elèctric, motors, il·luminació, comunicacions, etc. I a partir d'ara doncs, farem servir aquestes 3 lletres. Aniran sortint aquestes lletres, una T, una M i una E. Ús tèrmic, ús mobilitat i ús elèctric. Avui, en vermell, perquè majorment, per trist que sigui, i sobretot a Catalunya, que anem a la cua d'Europa, val la pena tenir-ho clar, obtenim aquests usos finals cremant combustibles fòssils. Què és fer la transició? El que jo n'he dit TE21, doncs és passar de vermell a blau. Usos tèrmics, mobilitat i elèctrica, bàsicament elèctrics. Per tant, usarem colors blaus i ho farem servir, ho anirem fent servir al llarg de la xerrada. Els usos vermells venen de cremar carbó, petroli, gas i fissionar urani. Jo sempre dic que és una altra manera de cremar, una manera molt, sembla més fina, però molt perillosa de cremar. I amb la transició energètica doncs, aprofitem energia elèctrica doncs, aprofitant el sol, el vent i moltes altres solucions que hi ha, però la que més endavant va i la que més sembla que s'aplicarà més i que és més interessant d'aplicar és el sol i el vent.
Bé, en la manera actual tenim una pila de desavantatges. Són aquestes quatre. Escassetat, se'ns està fent escàs els combustibles fòssils, masses que n'hi ha, encara n'hi ha masses, si cremem els que queden ho tenim fatal, uns costos elevats, cada vegada estem més amunt de costos, hem tingut fluctuacions, però torna a pujar tots els preus, de l'ordre de 65, 75 i més de pèrdues, en parlarem, i afecten greument el clima i la salut. Només tenen per mi un avantatge important i és que són fàcils d'emmagatzemar, cosa que en el canvi a renovables les avantatges són abundància, el sol és hiperabundant, ho veurem, el vent també, són gratuïtes, de moment el de l'impost al sol ha desaparegut, esperem que no torni, no hi ha pèrdues, podem considerar, o sigui, sí que hi ha rendiments d'aparells captadors, però el vent segueix sent vent, el sol segueix sent sol, podem considerar que respecte a la font primària no tenim pèrdues i ho considerarem així a mesura que anem fent números. I el clima i la salut, són bones pel clima i la salut perquè no hem de cremar res, que és el gran problema. Tenen un desavantatge que és el magatzematge. Generem energia elèctrica majorment i és complexa de magatzemar. Per què una transició energètica? I en què consisteix? Doncs és en passar els valors vermells, els usos finals vermells, passar-los a blaus. Vegent i estudiant i entrant a fons, i entrarem de dues maneres, amb filosofia, diguéssim, i amb números i amb dades. Viabilitat energètica, viabilitat climàtica, viabilitat econòmica i viabilitat territorial. Hem de veure aquestes viabilitats i és el que veurem a partir d'ara. I un període temporal, es parla de 2050, massa enllà, jo parlo els números que us faré 2040, però si poguéssim fer-ho 2030, molt millor. Les preguntes que jo em vaig fer i que em faré ara i que respondrem és, usem o abusem de l'energia? Aquesta és la primera. I les següents són, les renovables són solució, i són viables energèticament, climàticament, econòmicament, territorialment. Anem-ho a veure. Usem o abusem de l'energia? Faig una comparativa, l'he fet servir sempre, però la trobo molt maca i molt senzilla d'entendre. Quina potència mitjana té una persona humana, per exemple, pedalant? Doncs la potència mecànica són 50 watts. Estic parlant d'una persona mitjana, Probablement l'indurany devia tenir 300 watts o un quilowatt. Però una persona mitjana tenim 50 watts de potència mecànica i biològica 100 watts. Vol dir que tan xulos que ens creiem i pedalant, si no ens movem, només fem anar l'alternador, el màxim que aconseguim és encendre una bombeta de 50 watts. Però tenim, per exemple, a casa contractats 5 kW d'energia elèctrica, que són 5.000 watts. I el vehicle que tenim aparcat aquí a prop, o el garatge, és de 130 o 135 cavalls, que són 100 kW, 100.000 watts. I la quantitat de mercaderies que circulen amunt i avall, van amb camionets o camionassos, que com a mínim tenen 300 kW. Com a mínim, n'hi ha de 400 i 500. 300.000 watts. Si haguéssim d'aconseguir aquest nivell que tenim avui pedalant, el primer cas serien l'equivalent a 100 persones pedalant, el segon cas són 2.000 persones pedalant, el vehicle, i l'equivalent al camion, 6.000 persones pedalant. Si haguéssim d'aconseguir el confort actual pedalant, per cada un de nosaltres caldria 1.000 persones pedalant. Vol dir, la comparativa per fer-la abundosa és dir, dels 8.000 milions de persones que gairebé som, 7.992 milions pedalarien perquè només 8 milions poguessin seguir gaudint del confort que tenim actualment. Aquesta comparativa és divertida i és frapant. A la pregunta si usem o abusem de l'energia, em sembla que la resposta és senzilla i clara. N'abusem. I estem acostumats, i viva la Pepa, i n'abusem. Anem a les altres preguntes. Les renovables són solució? Són viables energèticament? Comencem per aquesta pregunta. I faig uns valors amb unes gràfiques, amb aquestes rodonetes que veieu. Aquí, sota la fletxa, aquesta rodoneta. L'ús mundial a 2014 era de l'ordre de 19 terawatts any, cada any.
I és per, les unitats que usarem, un petit repàs, que més que conegut, amb les persones que hi ha aquí no, gairebé no cal, però bueno, recordem que potències, les unitats són quilowatt, megawatt, gigawatt, terawatt, usarem terawatts perquè són unitats grans, energia igual a potència per temps, per tant, s'usa quilowatt-hora, gigawatt-hora, megawatt-hora, terawatt-hora o terawatt-any. No partit per hora, multiplicat per hora, perquè aquí fa servir el que jo dic velocitat energètica, que és partit per hora. D'acord? Bé, ara aquí surten rodonetes noves, mantenim la de, a l'esquerra de l'ús mundial de 19 terawatts any i es parla de que l'ús mundial del 2050 poden ser 28 terawatts any. Aleshores, jo he fet aquesta rodoneta més grosseta de sota, que és l'ús mundial acumulat de 2015 a 2050, de l'ordre de 900 terawatts any. I aquí apareixen les reserves de fòssils estimades, que són, doncs mireu, carbó 577 terawatts any, petroli 258, gas 216 i urani 75. O sigui, encara, déu-n'hi-do les que queden. Si cremem, si fissionem aquestes reserves, estem... no hi ha... no, no, o sigui, el planeta serà content, la frase aquesta. Bé, ho reposiciono perquè vull mirar què em poden donar les renovables. I a partir d'aquí veig que la biomassa em pot donar 8 terawatts any, la hidràulica 13, la marina 20, la geotèrmia 10. Home, ja amb aquestes combinatòries ja faríem, però anem a veure el vent. El vent a terra i a mar, l'eòlica em pot donar 1.000. O sigui, necessitem 19 i l'eòlica ens en pot donar 1.000. I em deixo una renovable important, o la meravella de, que és el sol. Doncs a aquesta escala mirem el sol, el que ens pot arribar a donar. El sol ens pot donar 23.000 terawatts any cada any. Això és tot el que envia el sol a la Terra, ni parlar-ne. O sigui, en aquella gràfica primera que hem vist, el sol envia 176.000 terawatts. Aprofitables a terra ferma, 23.000 terawatts any. Necessitem aquesta rodoneta petita del mig de dalt i només el sol podríem capturar això. I del vent no vegis. Què estem fent? Què estem fent? Bé, cal la pena tenir clar que els millors renovables són l'estalvi i l'eficiència. Llavors, el primer que ens cal és aprendre a usar en lloc d'abusar de l'energia. La primera qüestió. I la segona, formar-nos mínimament per ser més eficients. Manca molta eficiència. Les renovables són viables energèticament? Bueno, vist això, és evident que són immensament viables. Anem a veure si són viables climàticament. Cremant un litre de petroli, que pesa 870 grams, quant CO2 us sembla que aboquem? Només un litre de petroli. Doncs mireu, sorpresa, 2,72 quilos de CO2. O sigui, multipliquem per 3 el pes. Com és això? És molt senzill. És el que en dèiem en química de jovenets, en dèiem estequiometria. És una lectura que deia, que diem, bueno, el petroli que són? Hidrocarburs. Molècules formades, molècules lineals o cícliques formades per un àtom de carboni i dos o tres d'hidrogen. Quan el cremem i ho convertim en CO2, substituïm l'hidrogen per oxigen, que té pes atòmic 16. El carboni és 12, fem els números i surt multiplicat per 3, una mica més inclús. Aquesta és la dada que tenim i, és clar, diàriament cremem 85 milions de barrils de petroli. O sigui, 13,5 milers de milions de litres diaris. I emetem, només pel petroli, 36,7 milions de tones de CO2 diàries. Ens caldria afegir els abocaments per cremar gas i carbó, que doblaríem de sobres aquestes quantitats. O sigui, estem emetent de l'ordre de 70 milions de tones de CO2 diàries. En aquella fina capa que hem vist en aquella foto, que ens sembla que és immens i que podem permetre'ns el luxe d'abocar-hi tot el que faci falta i més, fem aquesta barbaritat tan gran, una ombra més. Contaminació per CO2 comparativa de carbó, petroli i gas, doncs mireu, per un megawatt hora amb carbó generem 460 quilos de CO2, amb petroli 265 i amb gas 206. La papallona aquesta del gas, jo la poso molt en dubte, es havia arribat a parlar de gas, energia gairebé renovable, no sé si recordeu un anunci, va durar poc temps.
És clar, si poso el petroli com a índex 100, el carbó contamina un 62% més que el petroli, però el gas contamina un 78% respecte al petroli. De manera que el gas, l'energia gairebé renovable, res. Les renovables són viables climàticament? Bueno, amb renovables diem zero contaminació. Hi ha una mania intensa últimament a parlar dels materials, i estic d'acord. Trobar materials és complexa, però és que també és complexa trobar materials per seguir cremant fòssils. És complexa trobar materials per captar energia amb renovables, però també és complexa per generar energia a través de fòssils. Aquesta mania que està entrant, que no sé si és per desconeixement o és per interessos, cada vegada surt més. O sigui, cada vegada surt més persones que diuen sí, però i els materials? Sí, home. Però, per exemple, les plaques fotovoltaiques venen del silici, hi ha molt silici, però també hi ha una mica de plata, que és el que dona el fil de conductor, que ho estan substituint per coure, ho estan substituint per plom. Però, bueno, més material requereix els sistemes actuals que no pas els nous. Les renovables són viables econòmicament, o sigui, hem vist que eren viables acabem de veure que són viables climàticament, anem a veure si són viables econòmicament. Tornem a la T, la M i la E, l'ús final i la font primària, carbó, petroli, gas, urani, etc. El mitjà, doncs, bueno, per usos tèrmics, calderes. Rendiment, de l'ordre d'un 85% de promig. Per la mobilitat, vehicles. Vehicle, el motor d'explosió és una meravella de la tecnologia, de la mecànica, però el rendiment és de l'ordre d'un 23 o 24%. Hi ha també la conversió de petroli a gasolina o petroli a gas, que ja perds un 3 o un 4%. O sigui, estem en promig amb un 20% amb la mobilitat de motor d'explosió. Altres motors estan, si fa o no fa, o menys. I la part elèctrica, en promig, malgrat que les centrals de cicle combinat, que no sé per què són les darreres que s'engeguen, tenen rendiments superiors, de l'ordre d'un 45-50%, però el promig de la generació elèctrica és un 33%. De comptar que les nuclears tenen un 20% i escaig, etc. El promig de generació elèctrica és un 33%. Anem a veure què passa amb renovables. Amb renovables, l'ús final tèrmic blau, si anem amb una meravella de la física, que és la bomba de calor, que roba calor de fora per donar-se-la a dintre, i a més ens pot usar d'aire condicionat, que és un altre consum, que té un rendiment actualment d'un 400%. A més, aquí la tecnologia ha treballat fermament, perquè ara fa relativament pocs anys estava de l'ordre d'un 200%, 220%, 250%. Ara està en un 400%. I el cicle de Carnot encara dona per una mica més. Poder aconseguir anar en 450%. Home, una meravella. Què estem esperant a passar? Aïllar bé les cases i usar bomba de calor. La mobilitat, el motor elèctric, jo em vaig barallar tota la meva vida amb motors elèctrics, tenen un rendiment de l'ordre de 90% i escaig, 92-93%. Amb la bateria, és un vehicle de bateries, etc., ens podem quedar amb un 80%. El tren elèctric, el que tant ha defensat el Jaume Montero, el Santiago Montero, home, el tren elèctric en línia, si és energia elèctrica generada renovable, tenim un rendiment d'un 92 o 93%. Tenim les pèrdues de la catenària, però el rendiment del motor és meravellós. Quina diferència. I amb electricitat, respecte a la font primària, no consumim res. Aprofitem el sol, aprofitem el vent, però no consumim res. El sol segueix sent-hi, segueix... Llavors ens podem permetre el luxe de dir que tenim un 100% de rendiment respecte a les fonts primàries, perquè és el que estem fent. Fixeu-vos bé que aquí dèiem respecte a les fonts primàries, respecte al petroli que cremem, o l'urani que fissionem, o el gas que cremem. Vol dir que, esclar, si comprem aquests valors, estàvem veient unes qüestions econòmiques, doncs mira, comprem i cremem combustibles fòssils i urani, que tenen de mitjana de l'ordre de 3/4 parts de pèrdues. Quan podríem aprofitar el sol, el vent, etc., que podem dir que no tenim pèrdues. Quina diferència tan gran. Sense transició energètica paguem les fonts primàries per 4, per utilitzar-ne una necessitem cremar 4, més les instal·lacions. Comprem i cremem 4 parts per aprofitar-ne només una. Això és el que estem fent. Tan tranquils, tan amples i tan normals des de fa una pila d'anys, des que hem descobert això. Amb TEA21 les fonts primàries són gratuïtes, només paguem les instal·lacions.
Quina diferència tan impressionant. Fem servir un llenguatge interessant. Fòssils, comprem, cremem, consumim i contaminem, renovables, aprofitem. Acostumem-nos a fer servir aquest llenguatge perquè és important. Les renovables són viables econòmicament, ho veurem després més endavant amb números, però immensament viables. I passem al model de càlcul. Passem al model que jo n'he dit TEA21, us he dit que hi havia una versió anterior, l'he anat actualitzant, la versió actual està molt, molt més afinada. Anem-ho a veure en què consisteix. És un model que demostra, aquí amb dades, fins ara ha set filosòficament, ara amb dades ben concretes. Veurem números de Catalunya, veurem Barcelona, veurem uns casos. Amb dades ben concretes que una transició cap al 100% renovable és viable, tant econòmicament com energèticament, com territorialment, com, sobretot, climàticament. Anem-ho a veure. Això ja n'hem parlat. També n'hem parlat d'això. En què consisteix? El de sempre. Però ara mesurarem, veurem valors de la transició, de la viabilitat. En què consisteix la transició TE21, la versió 2020? El període és 2020-2040, el que us presento avui, però si pogués ser més curt, millor. De 2050 anem-ne en contra. És massa enllà. Fem tard. Hi ha una hipòtesi inicial i és que els preus dels combustibles fòssils és la que inclòs aquí. El model és obert, eh? Pots posar valor zero, pots posar el que vulguis, pots jugar com vulguis el model. Però els preus dels combustibles fòssils poden augmentar de promig un 5% anual. Hi va haver anys que va augmentar el 8%, ara torna a augmentar bastant, uns anys que baixava una mica, però en promig jo crec que està bastant acertat aquest valor. Aquí poso un asterisc 2020-2040 i ho repetiré moltes vegades, és preferible un període més curt. Pensem en els nets i els besnets, un període més curt. A partir d'aquí, dos camins possibles. No fer la transició, seguim el model fòssil, que com a mínim farem el que estem fent ara a Catalunya, que estem fent ben poc. Els consums, dos, els consums de fòssils i urani baixen un 1%, que han baixat amb la pandèmia, però ara ja no tornen a baixar, ja no baixen, i l'aprofitament de renovables puja un 2%, que em sembla que no el puja a Catalunya. No arriba a pujar un 2%. Això és si no fem la transició. Si la fem, és passar a renovables, vol dir descens progressiu del consum de fòssils i urani i ascens progressiu d'aprofitament de renovables. Anem-ho a veure. És un model interactiu que permet modificar les hipòtesis com ens sembli, es pot jugar molt, molt ben vell. Si tinguéssim temps, podríem treure l'Excel i jugar-hi com volguéssim. Anem a veure la gràfica. A la vertical són energia, gigawatts any. A l'horitzontal, anys, de 2020 a 2040. La línia grisa discontínua són fòssils. Hem dit que decreixíem, si no fem la transició, decreixerem com a mínim un 1% anual, que sembla que és el que estem fent a Catalunya, entre cometes. La línia gris contínua són fòssils més urani. La línia verda, renovables, que hem definit per hipòtesis inicial que pujava un 2%. I la línia vermella és el consum total. Ara aquí apareix una línia nova, blava. Què és aquesta línia? L'ús final. La quarta part de la vermella. Hem dit que cremàvem quatre parts per aprofitar-ne només una. Aquesta és la línia d'ús final necessari. Però hem dit que els renovables tenien moltes virtuts però tenien un inconvenient. I és que no sempre fa vent, no sempre fa sol, cal augmentar la generació magatzemant, fent el que sigui, però vull dir, no podem refiar-nos de que tinguem un sol continuat o un vent, perquè no és així. Aleshores, hem d'augmentar aquest valor, aquesta línia blava, fins a aquest valor, fins a això. Depèn dels casos, el model depèn dels casos, augmenta un 50% o augmenta un 75%. Si hi ha molta indústria en el lloc on calcula, augmenta un 50%, per què? Perquè les indústries són consumidores diurnes i hi ha més generació diurna normalment que nocturna. Si no, és un 75%. El model fa això. A partir d'aquí, què és fer la transició? Doncs és baixar a zero en pendent constant d'avui 2040, compensant-ho amb renovables, amb el que la línia de totals ens queda, ara és blava, ens queda aquesta. Gràficament ja hem fet la transició. Que senzill que sembla. I tant que costa posar-nos-hi. Per què costa tant posar-nos-hi? N'hi anirem parlant. Bé, a partir d'aquí anem a veure el cas Catalunya. Els números de Catalunya.
En el cas de Catalunya es presentaria més o menys el model, com està format, els inputs, etc etc etc. I a partir d'aquí veurem les sortides. En els altres ja no els presentaré els inputs, els donarem per suposat, si no ens intentarem tant en detall. Mireu, a l'esquerra, dades bàsiques. La població censada, 7 milions i mig d'habitants i pico. A continuació, la superfície del terme, amb hectàrees. La població afegida a l'estiu, amb una mitjana de 100 dies. A continuació, la població afegida a hivern, amb una mitjana de 100 dies. També juga la població afegida en períodes, perquè també representen un ús. I a vegades és afegida, a vegades és treta. Depèn del lloc, el municipi, el lloc que veiem. Recursos de treball, el segon bloc, recursos de treball. Llocs de treball, vaig donar-hi moltes voltes a com fer-ho i em va semblar la millor manera de mesurar els usos industrials a partir de llocs de treball. I vaig buscar una manera, uns valors per poder-ho mesurar així. Bueno, 3.658.000 llocs de treball, més llocs de treball en indústria tèrmica, 28.000 llocs de treball amb indústria tèrmica. Compte que la indústria tèrmica no vol dir només les energètiques, etc. Una bugaderia és una indústria tèrmica, per exemple. O sigui, una paperera. Hi ha moltes més indústries tèrmiques del que ens pensem, que tenen uns usos tèrmics molt grans. Llavors, indústries tèrmiques són moltes. Hi ha bastants tipus d'indústries que són tèrmiques. Els llocs de treball en vaixells professionals també tenen el seu ús d'energia. Llavors venen recursos ramaders, els recursos ramaders estabulats també consumeixen energia, estan dividits en dues parts, els caps petits, diguéssim, porcs i xais estabulats, i el bacú, el boví. Doncs mira, els casos de Catalunya, hi ha 7 milions, o sigui, gairebé tants com habitants de porcs i xais a Catalunya. Molt bé, els recursos d'oci. Nombre de vaixells recreatius és aquesta de baix. Nombre de vaixells recreatius de més de 3,5 metres d'eslora. N'hi ha 31.954. Aviació pesant. A l'aviació hi vaig donar moltes voltes i ho vaig fer per enlairaments. I ara us diré, ara que estem discutint la tercera pista, ampliar-la, etc, hem de disminuir els avions. Vaig flipar quan vaig fer aquests números el que consumeix un avió enlairant-se. És una barbaritat. O com a mínim, si no retallem molt avions, almenys retallem viatges curts. O sigui, viatges de menys de 1.000 quilòmetres, diguem, ostres, prescindim-ne de viatges de menys de 1.000 quilòmetres. El tren és una meravella. Tren, consumint electricitat de la catenària, 90% de rendiment, sense generar gens de contaminació si l'energia elèctrica la generem renovable. Intentem canviar-ho. Bé, 342.000 enlairaments a Catalunya. I l'aviació lleugera, doncs, 31.000 enlairaments, que també tenen el seu consum. Factors correctors. Ara estem aquí a la dreta. Factors correctors, doncs, bueno, vaig posar uns factors que modificaven segons el lloc que era, segons la... Per exemple, un factor de disseminació. És molt disseminat o és molt concentrat, el terme que estem estudiant? Factor de mobilitat. Hi ha molts... Quants vehicles hi ha per habitant? Factor de mobilitat. El tercer, factor de fred i hivern. És molt diferent en Barcelona que a Osona, per exemple, hi ha una diferència important. Són factors que van de 1 a 5. Factor forestal. Hi ha bastant bosc, no hi ha bastant bosc. Consumirem una mica de biomassa, si hi ha bosc, per les solucions tèrmiques, etc. I factor agrícola, que també tenen un efecte per el consum, els consums energètics, els consums de gasoil, gasolina, dels tractors, etc. Llavors aquí vaig fer el mix de generació. En el cas de Catalunya vaig escollir doncs, 30% solar fotovoltaica fix, 30% mòbil. Jo tinc la mania de que la mòbil guanya molt, però donat que les plaques fotovoltaiques i la mòbil vol dir d'un sol eix. Jo em refereixo a d'un sol eix, que segueix el sol, diguéssim, segueix el sol només amb una... Un eix. Els de dos eixos són massa complicats. L'avantatge d'un sol eix és que tota una ristra de plaques fotovoltaiques poden anar amb un sol seguidor. Però de la manera que les plaques fotovoltaiques cada dia capturen més, doncs poder ja no. Poder ja la solució és fixa, ja no hi ha tanta diferència. Però bé, mantinc en el model, en el cas de Catalunya poso 30% solar fotovoltaica fixa, 30% solar fotovoltaica mòbil, 30% eòlica, que ara ens surt una nova sorpresa i és que se'ns estan a posar molins, ja en parlarem, i la capacitat de generació hidràulica, que és un 10%, que és el que tenim en els Pirineus més o menys, i les zones internes del Ter, etc. Llobregat, etc.
anys per fer la transició, 20 anys, doncs som-hi, anem a veure els resultats. Catalunya, l'ús avui, tèrmic, 42.998 gigawatts hora any. Mobilitat, 44.601 gigawatts hora any. I elèctric, 43.594. Amb transició energètica, aquí ja puc sumar. Ja no podia sumar perquè era tèrmics i elèctrics. Aquí sí, aquí ja puc sumar. Sumo tots menys aquesta zona verda, que és biomassa. És una part de biomassa que val la pena fer-ne una mica d'ús. De la biomassa tenim molts boscos, val la pena d'aprofitar-ne una mica i fer-ne ús. La biomassa tots sabem que és renovable perquè el tronc, l'arbre, en vida, va capturar molt més CO2 que no pas el que matarà quan el cremem. Per això és renovable. Bueno, ens dona 60.773 gigawatts hora any en total. Quina potència requereix per aquest ús? 59.253 megawatts. Hem de generar això, que costa 61.623 milions d'euros. D'acord? Aquestes són les dades que em treu el model. Podríem posar les taules grosses que d'això no val la pena. Us asseguro és que està taules grosses al detall, detall, detall. Molt bé. Anem a veure el tema costos. Aquest trapeci gros és el cost acumulat sense transició energètica, el que pagarem els catalans de combustibles fòssils si no fem la transició energètica, si seguim com ara. 412.974 milions d'euros. El triangle és el que pagarem, el cost acumulat fent la transició energètica encara, perquè encara la farem progressivament, d'avui 2040, amb combustibles fòssils, que són 149.299 milions d'euros. A baix, a l'esquerra, la diferència són 263.675 milions d'euros. L'inversió, hem dit que eren 61.623. Per tant, els catalans, havent pagat la inversió, si fem la transició energètica, ens estalviarem 202.000 milions d'euros. I estem pensant en que ens generin l'energia a l'Aragó omplint-nos de mats. Però què estem fent? Omplint-nos de mats i l'energia la pagarem a aquest preu. O sigui, aquests 202.000 no els tindrem. Si ens la fem nosaltres serà una altra història, és un altre món. L'economia, què estem fent? Anem a veure el resum global d'això. Comencem per la primera, les files blaves, la part energètica. La primera és l'ús total, que ja hem dit 60.000 gigawatts hores a any. La potència, ja hem dit els 59.000. Aquí hi ha una dada interessant. El magatzematge mínim necessari és el doble de la potència, aproximadament. 118.506 megawatts hora. Jo ho he deduït així, després donar-hi moltes voltes, es pot necessitar això. Però he fet un altre número que és divertit i és que el magatzematge en els vehicles elèctrics, suposem que tinguem un 30% menys dels vehicles que tenim ara, que fem bondat, i arribem a tenir un 30% menys de vehicles elèctrics, que sempre que els tenim aturats, que més del 80% del temps estan aturats, estan endollats. I endollats en dos sentits. Tant poden capturar com donar energia. Amb això podríem tenir 253.888 megawatts hora any. O sigui, el doble del que realment necessitem. O sigui, en Rifkin, en Jeremy Rifkin, que és el que deia això, amb els vehicles elèctrics es podria tenir un gran magatzematge, doncs mira, tenia raó. I aquí ho veiem amb números. L'inversió ja n'hem parlat, l'inversió a l'estalvi, 202.000, i l'amortització d'aquesta inversió dona 6,48 anys, en el cas de Catalunya. Digues-la, s'amortitza molt bé i molt de pressa. El nombre de nous llocs de treball, si realment també generem una mica de... O sigui, no solament instal·lem, sinó que a més fabriquem components, fabriquem elements, poden ser 88.000 llocs nous de treball, que Déu-n'hi duret. La superfície total del territori la sabem, 3.200.000 hectàrees, però llavors aquest valor de l'esquerra, aquest quadret d'aquí a l'esquerra, és la superfície que es necessita excloent teulats. Catalunya necessita 51.601 hectàrees fora de teulats. O sigui, quan dic excloent teulats vull dir ocupant els teulats amb això, però fora de teulats, en territori, necessitem 51.000. O sigui, l'1,61% del territori, que està bastant bé. Si recordem que amb el boom del 2007-2008 vam malmetre un 2% del territori, doncs podem apostar per 1,61% del territori perquè està molt bé. Si hibridéssim, que és el de la dreta, què vol dir hibridar? Vol dir fer zones eòliques i solars mixtes,
podríem reduir-ho fins a l'1,05% del territori, o sigui, 33.825 hectàrees. Però, donat que no ens deixen posar molins i que ha sortit una sorpresa i és que no... En parlarem, perquè una part de raó també tenen, crec. Bé, vist el cas Catalunya, Catalunya ho tenim molt bé per fer la transició energètica, claríssimament, anem a veure Barcelona, les dades de Barcelona, 1.700.000 habitants, etcètera, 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 ja no entrarem en detall, tal com hem parlat. Barcelona necessita una potència de 12.150 megawatts i una inversió de 12.636 milions d'euros. Però, esclar, pot estalviar 39.345 milions d'euros, però quin problema tenim a Barcelona? Doncs necessita el 93,34% del territori. O sigui, havent ocupat tots els taulats, no en tindríem prou en tots els carrers i més i més. Barcelona no pot fer per ell sol la transició energètica. Impensable. No podem a Barcelona. Però és que cal? Cal territori, o sigui, Barcelona és un territori deficitari de superfície, convé acord amb veïns. Estem parlant de Barcelona, que té 12.636 hectàrees, ara veurem unes comarques que tenen moltes més hectàrees i que van sobradíssims de territori. Què ens fa falta? Un pacte territorial. És sagrat que fem un pacte territorial. Ja hauria de fer anys que hauria d'haver encetat buscar una fórmula territorial i informació. O sigui, cal formació i informació. La gent se'ls ha d'informar. Es queixaran dels molins? Esclar que es queixaran. Si no saben el que és un molí, si els hi va una empresa amb un nom raro que ve de fora i els hi vol plantificar uns molins allà al clatell. Si aquests molins, en lloc de plantificar-los una empresa que se'n diu Becerro Solar, per exemple, jo parlo d'una que a mi em va venir a casa, aviam si em posava plaques solars, i eren de Valladolid, és nostra, la posem nosaltres, potser aquell molí ja no el veurem tan lleig, potser deixarem que el posin. Home, respectem el paisatge, però és molt diferent si és nostre que no pas si és de Becerro Solar. Bé, Barcelona no pot fer la transició, anem a veure comarques possibles. Mira, l'Alt Empordà. A suggerència d'en Jaume va dir, fem l'Alt Empordà, doncs l'Alt Empordà. L'Alt Empordà hi ha posat un 30% d'eòlica. És una zona molt ventosa, vull dir, evidentment hem de poder posar eòlica, que si no ho podrem fer perquè aquella instal·lació que es vol... Bueno, això és una altra història. A mi jo faig el càlcul i us dic les possibilitats. Té 140.000 habitants i la superfície del terme són 135.000 hectàrees. Esclar, fixem-nos bé, a Barcelona la superfície del terme són 10.000 hectàrees. Barcelona capital. Esclar, quan es va fer la distribució territorial, les comarques amb molts habitants es comprimien i deien, bueno, això són zones urbanes. I les altres són zones rurals i es van donar grans... Està repartit així, ara cal explicar-ho bé, formar-los bé i fer un pacte territorial perquè realment Barcelona pugui tenir energies renovables. Els números del Baix Empordà, doncs mira, necessita generar 1.264 megawatts de potència amb una inversió de 1.315 milions, i amb això s'alimenta perfectament els habitants i els estiuejants de l'Alt Empordà, he dit el Baix Empordà, l'Alt Empordà, perdoneu, i la inversió 1.315, l'estalvi 4.498 milions d'euros. Bé, surt rodó a tot arreu. Tot arreu em miris, surten els ombros molt bé. Però anem a veure el percentatge de territori que necessita l'Empordà, doncs necessita el 0,66, és vital. El 0,66% del territori, després d'haver exclòs taulats. O sigui que fins al 2% podria generar, o sigui, hem dit que generava 1.264 megawatts, fins al 2% podria generar 1.898 per cedir energia on faci falta, que jo crec que també és un altre pacte, una altra cosa que s'ha de tenir clar. Bueno, una comarca cedirà energia, doncs què fa? Se li paga, se li compensa? No s'hi treballa, no. Sembla que això de la transició energètica no vagi amb nosaltres. Ja vindrà de l'Aragó. Quin disbrat. Quantes mats. Quan comptem les mats, Jaume, gairebé ocuparem 50.000 hectàrees de mats. Si mirem les 14 o 15 mats que volen posar i mirem el pla inútil de sota de les mats, etcètera, etcètera, ocuparem gairebé tanta superfície com fent la transició. Bé,
val la pena tenir present aquesta comarca. I he fet una altra comarca, que és la Segarra, que, mira, són 22.000 habitants, 72.000 hectàrees, o sigui, com 7 Barcelones, com 7 Barcelones, l'Alt Empordà era com 13 Barcelones. Aquesta és com 7 Barcelones, molt pocs habitants, doncs, bueno, què passa? La realitat, què passa? Necessiten el 0,17% del territori, bon entre mig. Llavors, pot cedir, doncs, fins a prop del 2%, o sigui, per ells, amb 242 megawatts que generen, en tenen prou, si realment col·laboren per territoris veïns, per Barcelona o on sigui, poden generar 1.258 megawatts quedant-se per sota del 2%, que és una xifra, em sembla. Pacte territorial, aquí tenen el model de càlcul, teniu influència, convenceu en els dirigents que agafin aquest model que els cediré, els regalaré. Home, facin els números i facin un pla territorial. Això és una eina fabulosa per fer un pla territorial i dir, escolta, tals comarques us tocarà cedir tant. Com ho farem? Doncs no la regalareu, la vendreu, la no sé què. El que sigui, el que s'acudeixi, però treballem-hi. Bé, ara ja tenim amb números si les renovables són solució, si són viables energèticament, climàticament, econòmicament i territorialment. Ho tenim amb números clarament. Hem fet 4 casos, però podem fer el cas que ens sembli de Catalunya, i ja no solament de Catalunya, aquest model serveix perfectament per a Europa. Vol dir que si un dia ens animem, ens hi posem, si coneixeu algú que sàpiga fer webs guapes, jo estic disposat a cedir, regalar el model de càlcul com per fer-lo amb idiomes i que circuli perquè es pugui calcular a França on sigui per ajudar a fer la transició. Vista la transició, ja no tenim excuses per no dur a terme la transició energètica. Som-hi d'una vegada, no hi ha manera. Tenim dos camins, fer-la com cal o calcant el sistema actual a base de grans empreses, d'empreses voltors que ens acaparin això. Jo recomano fer-la distribuïda i participada. Aquestes dues paraules són molt clares i molt concretes. Distribuïda pel territori, sense grans línies, distribuïda pel territori, propera als llocs de consum, als llocs d'ús, i participada per nosaltres. Però si ens estalviem 200.000 milions d'euros, per què no hi hem de participar? Ens estalviem 200.000 milions d'euros després de pagar la inversió. Participem-hi. Busquem camins, tinguem imaginació, generem un banc o via Institut de Finances. Però com es paga? Es paga sol. Es paga sol la transició. Una transició en premi, el clima. L'única solució que tenim per tirar endavant és fer-la i fer-la ja. Conclusions. La festa del consum irresponsable i de l'etern creixement s'ha acabat. No es tracta d'un problema energètic, ja que a partir de renovables ho podem resoldre. Es tracta d'un problema de supervivència. I recordem, ho sento posar-me així, però és així. No em deprimeixo, o faig els possibles per no deprimir-me, però saber-ho i conèixer-ho a fons, com ho estic coneixent jo o coneixem prou companys, és depriment en aquests moments, tal com seguim passant el temps i no fem res, pràcticament no fem res, és depriment. La Terra ens ha donat un crèdit fabulós en forma de recursos i els esgotarem en menys de 2 segles en el que hem invertit l'ordre de valors. I aquest és el gran problema. Els valors per una bona salut social i ambiental són aquests i per aquest ordre. Primer les persones, després els recursos i darrerament els diners. Els diners només són una eina per moure recursos entre les persones. I què hem fet? Hem fet aquest disbrat. Hem invertit l'ordre de valors. Primer els diners, després els recursos i últimament les persones. I això ho hem anomenat progrés. Això és un disbrat immens d'aquest segle, d'aquest segle passat i del segle actual. N'hi ha prou una transició energètica tal com estem anant? Crec que no. Cal, a més, canviar els models econòmic, polític i social. Sento ficar-me en aquests termes, però és que jo ho veig així. Em temo que no tindrem altra solució que canviar els models econòmic, polític i social. Cal revisar i desmuntar termes com creixement, globalització i deslocalització. Per què? Estem en un planeta finit. Per què tant parlar de creixement, creixement, creixement? No és possible. O sigui, hem arribat a 8.000 milions d'habitants. Quan jo vaig néixer, érem 2.400 milions d'habitants. 8.000 milions. I seguim parlant de creixement, creixement, que és l'única cosa. No. Podem seguir endavant perfectament sense haver de fer un creixement econòmic.
Sense creixement econòmic es pot seguir igualment, sense problemes, inclús amb un decreixement. Conclusions per Catalunya. I aquí poso aquests d'això perquè ara seré una mica, canviaré una mica el to. Em renyaré i us renyaré, si em permeteu. Estem a la cua d'Europa, vergonyós. Som el país que estem al 8%. La cua d'Europa, però amb diferència. No ens cau la cara de vergonya. Darrerament veiem transició sí, però no així. I tenen una part de raó. Que et vingui una empresa que no saps ni quin nom és, que et vulgui plantar un monillo al clatell i que no sàpigues... Però si pots participar-hi tu, si pots participar tu, aquell molí ho veuràs la mar de bé. Renyem-nos, renyem-nos. Com fer la transició energètica a Catalunya? Doncs tres punts per fer la transició energètica a Catalunya. Fer un projecte. I mira, us ho poso, diu, TE21.cat o TECAT? TECAT. Posem-hi el nom que vulguem, que resolgui les solucions tèrmica, mobilitat i elèctrica en blau. Segon, fer un pla de territori. Ja n'hem parlat suficientment. Cal un pla de territori. Les comarques que els sobren energia han de passar energia a Barcelona, etc etc. Un pla clar de territori. I tercer, una banca, un institut de finances, el que vulguem dir, una banca TECAT. TECAT. Cas contrari, no tindrem més remei que acceptar voltors, els voltors que ens estan envoltant, que volen calcar el model actual amb energia, ja sigui generada aquí, o a l'Aragó, o quan faci falta, i ens ompliran de mats. La línia és d'alta tensió, de molt alta tensió. El de la banca, aviam, jo no sóc economista. Permeteu aquesta diapo. El periòdico de l'Energia fa pocs dies i va treure aquesta imatge amb aquest comentari. Los escenarios de la transició energètica en Catalunya en 2050, tot indica que se convertirà en un gran importador d'energia renovable. Viva, viva nosaltres, viva nosaltres. Tenim territori suficient, hem d'ocupar l'1,6%. Per què no ho fem? Comprarem l'energia i regalarem 2.000 milions d'euros, perdó, 200.000 milions d'euros en aquests que ens subministraran aquesta energia. Tornem en aquesta, quan hem vist el valor Catalunya, ara aquí remarcada en vermell. L'inversió són 61.623 milions d'euros. I l'estalvi, un cop pagada la inversió, 202.000 milions d'euros. Amb això no es munta un banc. Amb això, fent campanya i fent-ho ben fet, no es munta un banc públic català per fer la transició energètica. I no solament es fa la generació, la transició energètica, sinó que es fa tot el que més, que és vehicles elèctrics, i es fa la part de bomba de calor. És que es resol tota la transició energètica amb tants diners. Podem... Jo no sóc economista, i ho sento. Ja m'agradaria tenir la imaginació de com muntar un sistema financer pensant en aquests dinerons que ens estalviarem els catalans si ho fem, perquè si no ho fem ho pagarem a l'Aragó, això. Us deixo la pregunta. A mi em fareu altres preguntes, però us deixo la pregunta perquè em sembla que és evident que cal això, aquests tres punts. Us els torno a repetir perquè és important. Un projecte. Tenim la ceba dels enginyers, que sempre acabem les coses amb un projecte, fa falta un projecte de Catalunya. Govern català, projecte, volem projecte. Projecte de la transició energètica a Catalunya. Un pla de territori, evidentment, perquè no torni a passar això de transició així però no així, un pla de territori ben fet i una formació de territori. Escolteu, si no es posen molins, d'on traurem l'energia? Si no es posen molins, es posaran mats i la pagarem a l'Aragó i perdrem 200.000 milions d'euros. 200.000 milions d'euros. Deixarem d'estalviar. I una banca. Una banca que ho gestioni perfectament. D'on sortiran els diners? Sempre parlem d'on sortiran els diners, home. Si busquem una manera d'aquest estalvi nostre que tindrem, l'expliquem bé i d'això, els diners sortiran de nosaltres. Perfectament. Com? No ho sé. Economistes. Tingueu-ho clar. Passem-ho a economistes i aviam si són capaços de generar-ho. Us torno a repetir aquests valors, 88.000 llocs de treball, ens perdrem, i el 6,48%, que és l'amortització, el període d'amortització d'aquesta inversió. Què estem esperant? Posem-nos-hi ja. No esperem més. Renyem-nos. Enfadem-nos amb nosaltres mateixos i amb tots. Pressionem el govern. Pressionem el govern, l'administració. Volem un projecte, volem un pla de territori i volem una banca energètica. Volem aquestes tres coses. Deixem d'amagar el cap sota l'ala, obrim els ulls i la ment
i expliquem-ho a tothom. Això que hem parlat avui, expliquem-ho a tothom. Per sort comencem a carregar-nos a personatges nefastos com aquest, com el Trump. Fem cas amb una noieta com aquesta, la Greta Thunberg, que pobreta està defensant i diu, escolta, quin futur em toca, quin futur tinc. I té tota la raó. Friday for Future. Jo n'he conegut algunes líders d'aquest moviment i són majorment noies i tenen molt clar que no tenen futur si no canviem, si no fem això que hem dit. El col·lapse és evitable, evitem-lo. Si en voleu saber més, llegiu-lo o La darrera oportunitat. Aquest web, que és molt millor que es digui que el model actual està molt més actualitzat i està molt més bé. I ja està. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i la vostra paciència. Moltes gràcies, Ramon. Bé, convidem a que les persones que estan connectats a la web de l'Institut i al chat de Zoom facin totes les preguntes. De fet, ja al chat de l'Institut hi ha diverses persones que donen les seves gràcies. El senyor Jordi Llorca, la senyora Isabel Salvat, la senyora Pilar Riera, el senyor Miquel Barceló, que a la seva vegada diu amb 60 graus no és possible la vida humana perquè el cos humà no pot refrigerar-se per la sudoració. Jo tinc una experiència d'estar diverses vegades a Riad, que allò eren 50 graus, i t'asseguro que la vida humana, als deserts de l'Aràbia Saudita, no existeix, o existeix de maneres primitives. Ho tenim molt aprat. Bé, convido a que arribin qüestions, però mentre i tant fem qüestions des de l'auditori. Sisplau, qüestions. La nostra presidenta. Suposo que s'ha fet, ho fem aquí, com dius, no? Bé, el de l'empresa que ja diu això. Hi ha algun estudi que digui no només en superfície, sinó zones que no afectin el paisatge i que... Bueno, no, que afecten. Un compromís acceptable que pugui ser convincent i... Home, hi ha maneres de posar els molins una mica enrederits d'una carena, que no es veuen tant, que no són tan sorprenen tant el paisatge, però jo m'he acostumat als molins i us asseguro que gairebé m'agraden. Sí, no, és que es parla de vista i es parla també doncs, de l'utilització per altres usos, també, no? Exactament. Llavors, però... no sé si hi ha la guerra, no? Que parlava mentre per produir energia o per alimentar, per produir aliments, per... La biomassa, per exemple, també se'n parla de com un perill en aquest sentit, no? No, la biomassa, una mica, a les zones on hi ha molt bosc, en lloc de que es deixin els boscos tan bruts com s'estan deixant, que són perillosos d'incendi, netejar una mica bosc i usar una mica de biomassa. O sigui, jo en el model ho deixo pels llocs on hi ha realment bosc. Jo crec que és molt necessari, molt interessant, i la biomassa és renovable, l'hem de considerar ben bé renovable. Els molins, hem de comptar una cosa, un molí actualment, un molí modern, té de l'ordre de 4 megawatts. O sigui, 4 megawatts amb plaques fotovoltaiques són gairebé 4 hectàrees. O sigui, un molí ens estalvia una quantitat de territori impressionant. Si ho sabem fer bé i no aviam, salvem el paisatge. Mireu, hi ha una zona que us la recomano, que si una hora hi passeu a la vora de la neu a veure, és a l'estret de Gibraltar, una mica abans de l'estret de Gibraltar, hi ha una platja que es diu Bolònia. O sigui, diguéssim, mirant sud a la dreta, una platja que es diu Bolònia, doncs a nord de Bolònia hi ha una zona immensa, fantàstica, plena de pastures, molins i pobles. Si alguna hora aneu per allà a aquelles vores, aneu a visitar, i us asseguro, jo hi he estat 3 o 4 vegades perquè m'encanta, jo ho veig maco. O sigui, és un conjunt que queda francament maco i aquella gent estan encantadíssims i estan contents de tenir allò. Aleshores, jo m'he acostumat i els molins ja els trobo macos. Queixar-se, no molins, una cosa és no molins d'empreses que venen de fora, una altra cosa és que siguin propis. Si es fa prou campanya d'informació, de formació, els mitjans ho... O sigui, s'ha de treballar aquest tema, forma part del projecte. Si es fa prou bé, la gent no s'hi oposarà.
sigui, transició així... El tema del no a tot, no? Exacte, transició així, però no així, no, però la paraula no així, no així, no, doncs com? Nostra. Distribuïda i participada. Jo estic segur que amb això pot canviar molt, si s'informa bé, a més a més. Aquesta és una diferència important, però molins en calen. Un molí estalvia de l'ordre de 4 hectàrees i val la pena. Gràcies. Jo no em voldria pas deprimir tampoc, ni voldria deprimir-lo, però oi que per aquí darrere sempre hi ha el poder de les energètiques i les financeres que traven els governs? Perquè sí. Si anem fent un escampament de ser autosuficients, aquesta gent no han sortit mai per aquí, se'ls aniva al mapa. Em sembla que ho traven tant com poden i que la idea d'ells és ser ells els subministradors d'això. I l'última pregunta, sisplau. El tema d'emmagatzament està una mica desenvolupat avui dia com està? Gràcies. Bueno, els voltors hi són, hi han sigut i seran sempre. A més, no coneixen massa gairebé el tema, sembla que no els vagin bé, sembla que l'economia, bueno, ja n'hem parlat prou, l'economia només, no. Francament, la transició bona és distribuïda i participada. Si calquem el model, ho fem molt malament. Ho fem molt malament i la veritat jo no ho recomano de cap manera. Ara, ens cal el projecte, ens cal els tres punts que hem dit. Ens cal un projecte i ens cal un govern que realment ho tingui claríssim i tots els que puguem pressionem i impulsem que els mitjans en parlin i que el govern se n'enteri. Ja els ajudarem. O sigui, hi ha gent amb una capacitat per ajudar-los fantàstica, de coneixement, etcètera, etcètera. Home, ja els ajudarem, però posem-s'hi amb el projecte. En quant a l'emmagatzematge, home, ja us he dit aquest concepte d'emmagatzematge, però que, amb renovables no fa sol quan volem ni fa vent quan volem. O sigui, podem engegar una central de cicle combinat a l'hora que ens sembli i al cap d'una estona la parem i això és molt ràpid. Les renovables tenen aquest problema. Jo crec que la gran fórmula d'emmagatzematge, la solució serà l'hidrogen. O sigui, un quilo d'hidrogen té una capacitat energètica de l'ordre de 3 litres de gasolina, l'equivalent més o menys a 3 litres de gasolina. Aleshores, l'hidrogen com s'obté? Doncs, aleshores que ens sobra energia elèctrica, per electròlisi, generem hidrogen, l'emmagatzemem i a partir d'aquí ens torna energia elèctrica per cèl·lula d'hidrogen i podem tenir la cosa resolta. Ja comencen a haver-hi moltes visions. Els Estats Units estan muntant moltes instal·lacions amb contenidors, o sigui, instal·lacions renovables amb un gran contenidor, i ja posa l'H2 d'hidrogen, el magatzematge d'hidrogen, per aleshores l'electròlisi, o sigui, el mateix contenidor té una central compacta d'hidrogen. Ja en dic central. En el meu segon llibre ho explicava això i al cap d'un temps vaig començar a veure i dic, no sé si s'ho ha mirat el llibre o no, o ha sortit naturalment d'una altra idea, d'una altra persona, però és una gran solució. Doncs el mateix contenidor conté la generació per electròlisi i conté l'emmagatzematge i el retorn per cèl·lula d'hidrogen. Hi ha una pregunta que em faig i no me la sé respondre, potser algú me la sabrà respondre, i és per què un motor d'explosió no fem motors d'explosió amb hidrogen, també. Clar, l'hidrogen funcionant amb motor d'explosió, el resultat és aigua. Jo crec que poden funcionar perfectament. És una altra solució també bona, perquè podríem aprofitar de dir, ostres, fem modificacions. O, si algú coneix a SEAT, se'ls hi ha de fer la pregunta. No conec aquest tema, no sé quins defectes pot, quins problemes hi pot haver de fer funcionar el motor d'explosió amb hidrogen. Bé, jo crec que l'hidrogen serà la gran solució d'emmagatzematge i, de fet, s'hi està treballant molt fermament. Si està treballant molt fermament des del punt de vista econòmic per vendre hidrogen, de moment. Però serà l'element d'emmagatzematge interessant. Una anècdota és això. Jo vaig jubilar de menjar pel poble. Ens podem identificar, sisplau. Gràcies. Em dic Mercè Rifà. Em vaig jubilar treballant al RAC, és una anècdota, eh? Però fa uns 17 anys, un enginyer italià de la Ferrari va venir al RAC a presentar-nos el motor d'hidrogen. I segons ell, en aquell moment, tenia unes 100.000 comandes en ferm per quan hi hagués muntat la producció en sèrie i la fabricació d'aquest motor. I tenia, segons ell, contactes amb les grans fabricants de motors. Es va morir el tema i m'imagino que torna a ser interès. Però això fa 14 anys, o més. Doncs coses dels voltors. Coses dels voltors, senzillament. Aquesta paraula hauríem d'anar usant, aquesta dels voltors. Ens hi hem d'acostumar, crec.
Bona tarda, Santiago Montero. Tu has fet dos llibres magistrals i t'estem agraïts, però encara no has fet el tercer i jo crec que ja has de començar-lo. Sempre t'he animat a que la feina no s'acaba amb aquest 1,8% d'hectàrees dedicades a la part elèctrica. Perquè hi ha moltes activitats que actualment no gasten suficient electricitat que en el futur necessitaran molta electricitat. Per exemple, se m'ocorreix l'aigua, que l'aigua a mig termini serà un problema bastant seriós a Catalunya i que la millor manera de resoldre'l és pues, utilitzar electricitat per fer l'osmosi o per fer pues, la desalació de l'aigua i fabricar aigua. I qui diu fabricar aigua, pues, amb els problemes que tindrem de residus que seran enormes, també es necessitarà molta energia. És a dir, que aquests quilowatts hora o aquesta energia que ara tu preveus que tindrem d'amagatzemar no és tota la que necessitarem de debò en un futur. Això vol dir que tindrem d'incrementar aquesta xifra i aquesta xifra ja la tindríem de començar a dibuixar o a analitzar. En aquest sentit, això lliga perfectament amb el que ha dit la Mercè del tema de l'hidrogen, que realment tota la producció elèctrica que es faci amb els sistemes renovables el tindrem d'utilitzar precisament per fabricar hidrogen, que serà el gran emmagatzemament que tindrem en el futur. Bueno, pues, aquest és el tercer llibre que jo t'animo que facis. Sí, però jo hi he estat treballant més o menys, però no estic d'acord amb que, o sigui, diguem, l'aigua, si la sabem aprofitar bé, no tindrem per què estirar d'aigua de mar, o sigui, dintre del projecte val la pena gestionar bé. O sigui, els disbrats d'aquests dies de central, de pantans que els han obert perquè és l'hora, és el moment que el preu està alt, i buidem pantà, bajanades d'aquestes, no, ja, Déu-n'hi-do l'aigua que hi ha encara. Jo crec que de salinitzar, no sé, sí que podria arribarem, però Déu-n'hi-do, ja, Déu-n'hi-do l'aigua que tenim encara, per sort. Ara, si arribem a convertir-nos en un desert, llavors ja no serà un problema d'aigua, ja serà un problema de supervivència. Jo crec que si sabem fer les coses ben fetes, no hem d'anar a molt més usos, a molt més consum d'energia. Jo aquesta part la discutiria, la podríem discutir molt, perquè crec que hem de ser curosos i hem de fer les coses bé. O sigui, usem o abusem de l'energia, he començat per aquest tema. Doncs hauríem de començar usant. I per això penso que... En aquest sentit, jo et diria que tens raó de que el balanç de l'energia que necessitarem de més s'haurà de compensar amb el que necessitarem de menys. Ja saps que jo he treballat molt amb el tema de la mobilitat i naturalment els números surten molt bé, perquè cada vegada que passis un viatger quilòmetre de l'automòbil o del camió al tren, t'estalviaràs energia i amb això... amb això baixarem la xifra que tu estàs calculant. Evidentment, evidentment, evidentment. Per tant, aquí hi haurà un balanç. És aquest balanç el que tenim d'estudiar i aquest balanç a mi, així a ull i sense que jo hagi fet, em surt que necessitarem més energia. Però si surt que necessitarem menys energia, més a favor teu. Amb menys hectàrees ja en tindrem prou. M'ho tinc de plantejar, això del llibre, eh? Vull dir... Aquí tenim el que ha fet la pregunta en Jaume Montero, que ha escrit, jo te'n conec bé, dos llibres sobre el transport del segle XXI, i crec que és importantíssim. O sigui, que millorem, és un altre projecte important, per anar millorant. Per què hem d'anar-nos a l'aeroport, amb la llauna que és un aeroport que fa un avió, per anar-nos a Madrid o a París? Home, si tenim uns trens com adequats i còmodes i ràpids, que Déu-n'hi-do la rapidesa que hem aconseguit amb els trens i encara podem aconseguir més. Escolta, el tren és un consumidor, o sigui, un motor d'un 92 o un 93% de rendiment, és una solució meravellosa, el tren elèctric, amb renovables. Vol dir que
Jaume, el treball teu el trobo fantàstic. Jo m'ho estic plantejant, però hi he donat voltes i he donat voltes i no acabo de tenir clar el tema solucions i sobretot, coneixent-ho tant com ho conec, em deprimeix la qüestió. O sigui, hi ha moments que m'he situat a dir, escolta, val la pena esforçar-s'hi més. Aquí tenim en Quim Coromines, que ha sigut un lluitador i segueix sent un lluitador fantàstic amb el Congrés d'Energia de Catalunya, i de vegades ho penso, ostres, seguim, Quim, el que tu has fet és que és increïble. I, ostres, seguim, hem de seguir. Si més no, per tranquil·litzar-nos la consciència i tranquil·litzar-nos nosaltres mateixos pensant que fem el que podem. Següent. I el Josep Amat, ens has fet donar moltes dades i t'ho agraïm, a mi m'ha agradat molt l'exposició, però m'agradaria si em poguessis dir alguna cosa de la producció d'energia elèctrica eòlica fora costa. A fora d'aquí? Bueno, hi ha, esclar, estem a un 8% aquí, de renovable, diguéssim, de renovable. A Dinamarca ens sembla que estan a prop del 80. Fora costa, dic, fora mar obert. Mar obert. Fora costa. Ah, fora costa. Home, fora costa, esclar, jo quan comptava només la terra ferma, he dit que l'eòlica es pot aconseguir 1.000 terawatts any. No comptava inicialment, no comptava l'externa. L'externa té uns valors que vulguis. I l'avantatge de les zones marines és que hi ha un vent constant. O sigui, hi ha un vent constant. Tu te'n vas a... Ja no diré la zona empordanesa, que és una mica més abrupta, però tu te'n vas als Elisis, els famosos Elisis. Te'n vas al sur, per exemple, a la zona de costa des de Cabo San Vicente fins a Bastet de Gibraltar. Els Elisis és un vent constant, dia i nit. I a mar, més bé que enlloc. A més, hi ha les solucions flotants, la tecnologia avança molt bé, solucions flotants que no porten grans problemes. Amb tanta pesca de rastre ens hem carregat molts peixos, doncs mira, seran proteccions als peixos, inclús. O sigui, això serà dolent pels peixos? No, seran proteccions, allà li podran passar els rastrers, etc. Val la pena utilitzar la zona marina, i més, ja que ens queixem de que no ho posem en aquell collet o en aquell lloc on ens agrada, doncs si ho posem prou mar endins, que no es vegi, no ho fem al mig del Golf de Roses, que serà horrorós. Transició sí, però no així. Però es pot posar en llocs més apartats que no molestin la vista, que no espatllin el paisatge. Jo crec que ha de ser així. Home, tenim més mar que terra. Doncs, bueno, per què no ho aprofitem per eòliques? Tenim una qüestió de la Isabel Salvat, que diu: es dedica els diners públics en qüestions inútils, per què no es dedica a obres útils com la transició energètica? Sí. No sé qui pot contestar això. Tindrem que mirar amunt la corba de nivell aquesta que tenim aquí dalt. Molt bona pregunta, sí. Per què? Per què no? Per què no, sí. Respecte... L'Oriol Neló va publicar un llibre fa 20 anys, quan hi havia el problema dels abocadors, que ningú volia un abocador, que es deia "aquí no", que era allò "not in my backyard", que això està reproduint-se ara, ningú vol. El que passa que això que has tret, la notícia aquesta que el periòdic L'Energia diu que Catalunya es planteja importar l'energia renovable de l'exterior del Principat, això surt de la publicació recent de l'Institut Català d'Energia, un organisme governamental, en què hi havia un informe en què hi ha 4 escenaris i un dels molt probables és aquest. Però també diu allà que per la importació d'això es necessitaran 14 mats. Una, això no és el futur futurible, no. Una ja està en els circuits primer en industrials, des del punt de vista governamental, industrials, i després d'urbanístics, planificació territorial, etcètera. O sigui, un ja està aquí. Si fem una aproximació molt lleugera de 400 quilòmetres multiplicat per la zona d'afectació, que són de l'ordre de 50 metres o més, depenent de l'orografia, i això ho multipliquem per 14,
ja dona aquestes 30 i pico mil hectàrees que tu dius en el model híbrid, o 30 i pico mil dels 50.000, no? Què opines d'aquesta situació? És evident. Si fem números, de 30 a 50 mil hectàrees en mans. Estem bojos o què? O sigui, què ens està passant? Què fem? Jo la setmana passada vaig fer una xerrada a Vilaplana. Si coneixeu Vilaplana, Tarragonès, és Baix Camp. I allà hi havia bastants alcaldes de petits i mitjans municipis i tots es van discutir entre ells. O sigui, uns sí i els altres no, d'eòlics, sistemes eòlics. Però la majoria no volien coses eòliques. Però llavors, esclar, l'AMAT, i tampoc volien l'AMAT ni parlar-ne, perquè l'AMAT semblava que els passava bé per allà ni parlar-ne. Aquí fa falta que coneguin el fet, que coneguin, que hi hagi formació, que hi hagi... Fa falta mitjans que en parlin, fa falta un programet de TV3 que ho expliqui. Per què no podem... Bueno, fixem-nos una cosa. Vam haver de pressionar, entre uns quants, vam haver de pressionar TV3 perquè ni es mencionava el canvi climàtic. El problema del canvi ni es mencionava. Des de la primavera passada, no, des de la tardor passada, es menciona el problema del clima perquè és que hi ha. Per què es callava? Això també hauríem de fer una pregunta. Aquesta pregunta s'hauria de fer. Per què es callava? Els grans interessos ho aturaven tot. És que hi ha tants diners en joc. Esclar, aquests 202.000 milions d'euros a Catalunya, fem els d'Europa. El primer llibre parlo d'Europa, i ara me'n recordo la xifra. Brutal. No recordo la xifra de bilions d'euros. Esclar, aquests dinerons els anaven guanyant aquestes empreses. Esclar, aquestes xifres poden aturar-ho tot. Poden fitxar tota mena de ministres i expresidents dels governs. Com perquè la cosa no es bellugui. Moltes de les qüestions que hem parlat, doncs els vehicles, no interessa el vehicle, el Ferrari, aquest que dèieu dels Ferraris, que no deixaven tirar endavant, no interessava aquí els del petroli, és que entre els del petroli i els del gas, busqueu ministros enxufados a internet i, escolta, n'hi ha un fotimer. Aquests són una pila de problemes que tenim, que són greus i que ho frenen. Però, esclar, com pot haver-hi un nivell d'ignorància tan gran que no es donin compte del mal que estan fent els seus fills i els seus nets i els seus besnets? Això és el que cal explicar-ho en els mitjans. Aquesta és la formació que cal dir. I això no és espantar per espantar, per canviar, no? Això és cert. Els 50 graus, lamentablement, s'han complert. A Canadà, 49,6. A Andalusia han tingut 50. Aquí hem estat a prop, però hi arribarem un any. Doncs ho vaig encertar lamentablement. Però, esclar, si vaig encertar el 50, també encertaré el 60, que els vaig dir a l'entorn de 2040-2050. 60 graus no es viu, Jaume, ho has dit tu. No, ho diu algú. Vull dir que... Jo només ho constato. Una altra pregunta de l'Isabel Salvat diu: creus que t'has sentit? Creus que les grans multinacionals estan per la transició energètica? I un altre senyor diu, Miquel Barceló, diu: molt bé, Ramon. Les multinacionals són neutres? Home, les multinacionals es comencen a donar compte. És clar, mentre les renovables eren més cares, que generar energia amb renovables era més car que generar-ho cremant carbó o petroli o el gas, cap problema. Ara, som-hi. A més, tota aquesta història dels preus de l'energia, i això poder parlar-ne un momentet, aviam, jo crec que estan per canviar-ho, però ells, o sigui, el canvi, calcant el model per ells, però com que es donen compte que no saben bé com sortirà, jo per mi tota aquesta estratègia dels costos aquests, vés a saber si no és la fi d'alguns que diuen: tu, poder acabarem malament, doncs vinga. Aquesta història de l'últim recurs, tots coneixeu, suposo que coneixeu, l'últim recurs que es connecta marca el preu de tots els altres, que és una bestiesa com una catedral. Això no ho puc entendre, o sigui, no ho arribo a entendre. Esclar, hi ha hagut qui ha buidat uns pantans, però he vist per diferents fronts molins parats. Jo no m'ho creia. Doncs mira, abans d'ahir tornava de l'eix transversal, feia vent, i els molins de l'eix transversal d'aquella zona, de Pujal, d'aquella zona, eren aturats. Aleshores ho he vist jo mateix.
Què passa? Molts d'aquests molins són d'aquestes empreses. Doncs aturem-los, aturem-los, abans engegarà el gas, tenim l'últim recurs al gas, que el gas pugui engegar, com més d'hora millor, més hores es factura el preu que ens dona la generació de gas. És una martingala tan gran, de veritat. I per què no es legisla per evitar això? Doncs per allò de sempre, vés a saber que li han dit a aquella o a aquella altra que tranquil, que el dia que deixi d'estar... O sigui, la visió són 4 anys, o poder 8. En aquell li deuen haver dit, home, porta't bé, que com que els anteriors s'han portat bé i han trobat una sortida, doncs això deu funcionar, em temo. Més qüestions? Soc Jaume Dalmases, em voldria primer felicitar Ramon i després, aprofitant aquest marc que teniu de l'Institut d'Estudis Catalans, jo us volia fer una proposta. Potser valdria la pena fer una trobada amb economistes i xerraires de tertúlia, perquè tot el que és de determinats mitjans no existeix. I dos exemples. Parlàveu dels residus. Els residus és negoci. I la prova d'això és que ha vingut una empresa alemanya que ha posat 1.200 milions d'euros per comprar la divisió de Ferrovial Servicios, inclòs el forat de Pierola, la recollida d'escombraries de Tespa, vol dir que això és un gran negoci. Lo de les mats i tot això que parles és un gran negoci de les grans multinacionals que li van posar el peu al senyor de la Ferrari, li van posar el peu als de Volvo que estaven desenvolupant un motor que deies tu d'hidrogen. I potser si un dia portéssiu aquí el Santiago Niño Becerra i el Xavi Salamartín i l'Oriol Amat, que a més ara tu el coneixes, que és de Vic i és el degà de la Pompeu Fabra, i tota aquesta gent, ensenyant-los la virolla, poder traurien la llana del clatell de la gent que està veient això de l'energia, que és a cop de boe, perquè és una barrabassada com ens estan calculant el preu quilovatio hora. Aleshores dius, el poble traga, calla, paga. I aquí no passa res i el dia de demà, pues, tal com els francesos ens estan fotent l'energia a través de la interconnexió, vindran els argelins que ens estan fotent les compres de gas a futur, que per això ve tota la festa, que n'hi havia uns que especulaven amb el castor i la festa era... Comprem gas barato, el guardarem, el vendrem a Europa, però la senyora Merkel es va muntar el tubo directe sense passar per enlloc i els alemans els hi han dit us foteu el gas allà on tu us càpiga i ara el tenim de cremar nosaltres i pagar-lo entre tots. Llavors, felicitat Ramon i sobretot el que toca és això, fer difusió i tothom que conegui gent fer-los saber que amb aquest estudi del Ramon les misses surten. I si des de l'Institut d'Estudis Catalans, que teniu un prestigi, reuníssiu a tota aquesta banda, avui dia, televisió, perquè quina banda hi ha, doncs alguns d'aquests xerraires els hi foteu això al davant i dir, mireu, només per egoisme vostre, dels fills i dels nets, collons, som-hi. Dils que passarem a la història, si és que hi ha història. Passarem a la història com una generació desastrosa. Però no sé ben bé si hi haurà història. I dir-los-ho clarament, això. Una qüestió més del Miquel Barceló. Felicitats per la intervenció. Actualment, gràcies. A l'Empordà, els ajuntaments i la plataforma formada per persones i entitats de la societat civil han definit el projecte Empòrium 21, que penso que va en la línia de la transició energètica descentralitzada i participada que proposes. I com a projecte pilot podria servir com a exemple per a altres comarques de Catalunya. Què en penses? Em sembla fantàstic, Miquel. Evidentment, n'he sentit a parlar, te n'he sentit a parlar a tu i n'he sentit a parlar i realment tenir un exemple és fabulós. O sigui, el que millor que podem tenir que un exemple. O sigui, modificaré la diapo en què he dit el projecte, etc etc, el pla de territori i el banc i l'exemple. És bàsic. L'exemple, si funciona, si val la pena, se segueix. De manera que molt bé que territoris encetin projectes així
i que tinguin molt d'èxit, i ben aviat, sobretot ben aviat, ben aviat. Bé, sembla que no tenim cap qüestió més, si l'auditori o tant el Zoom com el chat de l'Institut, no hi ha cap, ens hem passat 7 minuts de l'hora i mitja. Ah, hi ha una pregunta més. Sí, ens hem passat, la veritat, i sempre ens agrada. Jo he complert bastant. Tu has complert, sí. Són les 20:37. Si li sembla, presidenta, podem tancar-ho. Ramon, moltes gràcies. Ens has il·luminat. A vosaltres. I la teva visió governamental, bé, espero que algun dia arribis on t'has d'arribar, que és a governar, perquè el pas que anem... No serviria. Bé, no tindria corda. Moltes gràcies. Sí, escolteu una cosa important. Aquesta presentació us la deixo, si la voleu usar, totes les dades vostres. Vull dir, encantats de que la useu i les dades que hi ha, doncs les aprofitem. S'està gravant i es penjarà a la web de l'IEC. Molt bé, jo sempre dic això mateix. O sigui, jo m'he dedicat a això des de la meva jubilació i m'he dedicat de manera altruista perquè em preocupa molt el tema i perquè em fa patir molt aquest tema. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres.